A Molló afavoreixen el benestar animal. Gats salvatges, guilles, esquirols i voltors, exclusivament bèsties dels Pirineus, s'espreteixen en llibertat. Aquí se sol·licita l'etologia, la ciència dels etòlegs, que practiquen la psicologia animal. Una cosa molt important és el benestar de l'animal, diguem, la felicitat, que ell estigui bé aquí. Per arribar a aconseguir això, doncs, estem assessorats per un catedràtic de la universitat i una etòloga. Ells venen aquí i ens assessoren sobre el que hem de fer. Amb quins animals principalment ho fem? Doncs amb la llúdriga, amb el llop, amb el linx i amb la guineu. Aquests són els animals que principalment toquem. I per això, de vegades, amb alguna instal·lació hem de fer algun tancat i posar alguns arbres perquè aquests animals es puguin amagar. Perquè quan estiguin tips de veure gent, ells puguin estar bé a dintre del seu recinte. Per crear Molló Park, l'Antoni Soler s'ha inspirat a Àustria, un país avançat en el respecte dels animals exposats al públic. La idea és no tancar pas els animals en llocs massa esquifits i artificials per evitar estrès o depressió. Perquè els animals estiguin bé, el que els has de donar és el que tenim aquí, que és molt d'espai, i llavors una bona alimentació, i llavors tenim uns trucos que amb els etòlegs i així ens donen ells perquè ells acabin d'estar en perfectes condicions. En un vilatge de 350 habitants com Molló, aquest parc per a animals de 14 hectàrees fa venir gent de les Planes, un plus econòmic per la vall de Camprodon. La zona geogràfica que ens agradaria abarcar seria una distància d'una horeta i mitja. Tant abarcar fins a una altura de Perpinyà i així, una distància així, com fins a Girona, Barcelona i tot el que és alt Baix Empordà. Molló Park, una manera de produir turisme sostenible i educatiu, ben a prop de casa nostra.